Corria l'any 1594. Les epidèmies de pesta, els descontents socials i la crisi econòmica provocaren que a València es fera una rebel·lió de les classes populars, coneguda amb el nom de les Germanies. Aquesta rebel·lió s'inicia a València quan els camperols i els artesans havien fugit de la ciutat per por a la pesta i des del joc de València les revoltes s'estengueren amb molta rapidesa per tot el regne. A l'estiu de 1521, a la porta del Palau Ducal de Gandia es troben en Pere Carròs, senyor de Càrcer, Alzira i Xàtiva, i en Baitarra, senyor de Canet. Quan fa l'entrada, en Lluís de Castellví, senyor de Benigànim. Han arribat el dia anterior per dur a terme una reunió convocada pel virrei. Bon dia, cavallers. Sabeu quin és el motiu d'aquesta reunió? Silenci, que hi poden haver espies. Pot haver alguns dels 22 que estan a les files dels agermanats i es pot sentir. Aquesta gent, sense el recolzament dels agermanats de València, no serien ningú. Com és que tenen armes els agermanats? El rei Ferran els va donar per a defensar la ciutat de València contra els atacs dels pirates. I ara se'ls ha tornat en contra. Què es fer? Sí, i ara no dubtaran en utilitzar aquest armament contra nosaltres. Sí, i per si fora poc, el nou rei, Carles I, no girà com a regent. Va passejant per tota Europa i és més pendent de replegar vots per a ser nomenat emperador que per nosaltres. Cert, ens té abandonats. En aquest moment passa per davant el senyor de Sumarcàrcer en Àusias Crespí. Bon dia, en Lluís de Castellví, senyor de Benigànim. Bon dia, en Baitarra, senyor de Canet. Bon dia, en Pere Carròs, senyor de Càrcer, Alzira i Xàtiva. Em vaig cap a dins del palau a la reunió. Heu vist el semblant que porto? El fill ha defès el castell de Xàtiva. Fins i tot ha donat la vida. Els agermanats han faltat la seva paraula. Les condicions de la rendició del castell no han estat complides. Van respectar la vida si rendien el castell i han acabat amb tots. Són uns traïdors, uns renegats. El fill de Àusias Crespí ha estat assassinat. Però i el virrei? No ha anat a ajudar-los? Jo tenia entès que va partir del castell del Fandet per ajudar-los. Sí, però quan ja ve al castell, se'n retirà amb les seves tropes cap a Beniatjar. I allí es queda a passar tota la setmana sense acudir a defendre el castell de Xàtiva i socorrir el fill de Àusias Crespí. L'estratègia del virrei és de fugida permanent, mai enfront dels agermanats. Ben al contrari és el senyor duc de Segart, en Jaume Ferrer. Ell sí que és un cavaller valerós, com ho demostrà en la batalla d'Almenara que guanyà. I el comte d'Oliva és igual de valent. Em va agarrar 100 de cavall i es va presentar en l'assut de Palma per veure què feien els agermanats. Ja ens contarà quan arribi. I què em digueu del duc de Gandia? Mal moment per al duc Joan, després de la mort de la seva dona, la senyora duquesa. Ara té l'enemic a la porta de casa. Es va passar molt de temps intentant incomodar els 22 de Gandia perquè no armen en revolta. I potser a dia d'avui no hi ha traïdors en la seva gent. I la duquesa Maria Enríquez? És al convent de les Clarisses, que demana seguretat per a ella i per al seu net, aquell muñicà de 10 anys que està jugant allí. És Francesc de Borges, Rupert IV, duc de Gandia. Mal moment per al duc Joan. Deu estar pensant en com defensar el seu castell i els seus vassalls. Sí, i més encara, després de la desfeta de Benigànim. Què ha passat a Benigànim? Les tropes del virrei van saquejar l'església i fins i tot el senyor Monrictor, que es va queixar al virrei, però que no fer massa cas i continuar cap a Beniatjar. Ja no respecten ni les coses
sagrades. Succeir en comentar un vassall molt moro que si ja no respeten ni la casa del Déu cristià, com tractaren els moros? Els agermanats estan acollint molts rectors i frares. Diuen que batejaran a tots els nostres vassalls moros i això els anima. Deguem de protegir els nostres vassalls. Sense ells no podem sobreviure. Amb l'expulsió dels jueus per ordre del rei Ferran ja van en perdre molts treballadors. Si ara els agermanats fan fugir els nostres vassalls moros, qui farà el cultiu de l'acanyament? I qui treballarà el sucre? Qui portarà les terres? No tenim prou cristians que sàpiguen fer-ho. Sols volen la nostra ruïna, però tinguem calma. Entrem al palau i vegem què vol el virrei. Per això hem vingut, no? Sí. Del que succeeix a l'interior del palau, amb la reunió convocada pel virrei, estan congregats en Pere Carròs, senyor de Càrcer, Alcira i Xàtiva, en Lluís de Castellví, senyor de Benigànim, i en Ausiàs Crespí, reunits amb el comte d'Oliva quan fa l'entrada el duc de Gandia. Buena vesprada, señor duque de Gandía. Buenas tardes, señor conde de Oliva. ¿Qué nos puede decir de los agermanados acampados en la Azud de Palma? Res de vos pot esperar de gent així. Ja som molt més que Xàtiva i de les muntanyes i d'Oriola s'han afegit gent. Ja som uns 8.000. No podem esperar, hem de fer batalla. ¿Lo sabe ya el virrey? Ja està assabentat de tot. Sería un desastre para nuestros estados que viniesen aquí con su revuelta. Les meves estimacions estan vora uns 100.000 ducats. Excelentísimo señor, don Diego Hurtado de Mendoza, virrey del Reino de Valencia. Ilustres y valerosos señores, grandes son los daños que nos están causando los agermanados, especialmente en los combates por los castillos de Movedre y Játiva. Grande su atrevimiento viniendo a darnos batalla, la cual no deberíamos rehusar si no fuesen tantas las causas razonables que nos la persuaden. Senyor virrei, és clar que els agermanats no són gent d'honor i de paraula. Vaig perdre el meu fill defensant el castell de Xàtiva després d'arribar a un acord de rendiment. Quina garantia podrem tindre dels nostres vassalls i la resta de persones si els deixem sobreviure? No hi ha que tindre cap mirament amb els escorpins, més que aixafar-los. Es va l'honor i la vida. Nuestra misión es conservar y defender el patrimonio del rey y no prenderle fuego. Buscan guerra y no la encontrarán fuera. Dentro de su casa la tendrán, pues son tantas sus costumbres y pareceres que ellos mismos se confundirán. Des de Beniatjar que s'estan perseguint i cada vegada ne són més. No és de cavallers estar perseguits per villans. La Azud de Palma ha de ser el lloc on el nostre honor siga recobrat. Propongo enviar 300 jinetes a defender Oliva y el resto del grueso a permanecer en Gandía. Si los agermanados vienen, que los de a caballo les guerren con escaramuzas y les corten los caminos de abastecimiento mientras esperamos a los soldados de Cataluña y las compañías que Mosser Oliver tiene en la plana. Porque esta batalla no debe guerrearse de rey contra rey, sino de señor contra vasallo, al que quiere castigar para no perder la tierra. Cuanto más tiempo ha pasado, más se han envalentonado. Actúan como si tuvieran una victoria cierta. Ya no se esconden y festejan sus victorias con sonoras descargas de artillería como en el Palomar. Cada vez consiguen más armamento y munición que les proporcionan las ciudades agermanadas. Es hora de demostrar que somos caballeros y no cobardes. Su Majestad el Rey Carlos I nos ha enviado para hacer justicia y poner paz. Ha sido informado por mí y vuestras cartas y avisado
para que obedeciesen sus mandatos, y si no los obedecieren, fueran castigados los cabecillas según las leyes disponen. Hacedme caso, señores, y cumplamos con lo mandado por su majestad. A les nostres files tenim els millors cavallers de tota València. Disposem d'una cavalleria de 450 cavalls, mentre que ells no tenen cap. Tenim a 2.000 infants més preparats del regne. I si deixem que entren a les nostres hortes, la caballería no podrá actuar. Hem d'aprofitar la nostra superioritat militar. Es evidente que tenemos en nuestros caballeros el espíritu animoso y en los que confiamos, pero también tenemos gente floja y haganeros. No olviden sus señorías los sucesos de Castellón del Duque. Ya perdimos a nuestra gente por riñas y estoques entre los mercenarios y los infantes. Yo respondo de mis vasallos. El orden y la disciplina siempre la han mantenido. ¿Qué puede hacer un jinete contra un escuadrón cerrado? Y aunque tienen voluntad con su armamento, les matarían a los caballos y con ello a los caballeros, que no es cosa de valiente capitán ni muy prudente querer experimentar los casos de la guerra donde falta esperanza de victoria. Señor virrey, el señor duque y los que le siguen, en su parecer, presentan la victoria. Conceda a Dios que la tengamos de nuestra parte. Doy consenso en salir con todos vosotros para pelear o quedar en el campo, pues a mí me da la vida y la honra, y a vosotros lo mismo. Aderezad armas y caballos para mañana 25 de julio, día de San Jaime. I la batalla del Vernís a finalitzar amb la victòria dels agermanats i les tropes del virrei van desertar i amb la desfeta de Gandia aquesta història va acabar.
diria jo, no? Actuació dels alumnes i les alumnes de la Mortera. Demanem la presència a l'escenari del regidor d'Educació, Manolo Sansalvani, i de la regidora Yolanda Estruch, també d'Educació. Es donaran uns detallets a les alumnes i als alumnes i també demanem la presència del director Juan Penalba i d'Imma Sala, la cap d'estudis del CEIP La Mortera, per favor. Joan, no te'n vagis, que a tu també et toca. Reiterem l'agraïment tant a l'alumnat del CEIP La Mortera com a tot el professorat que ha fet possible aquesta magnífica actuació.